tot i que a l'empresariat sempre li sembla poc el suport que rep de l'administració, ha quedat patent que el tema del turisme nàutic és important i de rellevància per l'administració catalana. I continuant amb l'administració catalana, amb el mateix Departament d'Empresa i Ocupació, per part de l'agència Acció, el senyor Roger Illa, cap de Noves Oportunitats de Negoci, ens explicarà també una mica el que estan fent pel sector. Hola, bon dia. Gràcies a DIN per la possibilitat que em dona o que ens dona d'estar aquí amb vostès. Acció, no sé si la coneixen, és l'agència catalana que ajuda amb la competitivitat de l'empresa catalana i en el cas del sector nàutic ens dediquem a la vessant industrial. Hem estat parlant de tema turisme, ara ens toca parlar més de tema industrial. I bé, primer de tot, jo he fet una breu presentació en la qual intento donar al Miquel, que estem molt a prop i que anem parlant bastant sovint, m'explica dels moments complicats que està patint el sector nàutic i bé, he volgut començar donant una miqueta optimisme al sector, ja que no solament és el nàutic qui està patint, hi ha altres sectors que estan patint i que estan fent coses per seguir tirant endavant. Un exemple, per exemple, en la indústria del calçat, és una empresa, aquí tinc diferents notícies que parlen de la situació complicada que està patint el sector i tot i això hi ha empreses com Múnich segur que la coneixen vostès, davant del Xavier Verneda, que estan duent estratègies de creixement en un mercat realment complicat. En un sector calçat de baixada, escolta'm, Múnich veu estratègies, veu possibilitats de fer coses. El mateix passa amb el sector del moble. Avui dia el sector de la construcció, com sabeu, ha patit una davallada molt important. Tot i això, hi ha empreses del sector del moble que ho veuen, però tot i això hi creuen. I Equívoc, una altra empresa catalana, ara obre una nova botiga a Barcelona, segueix creixent amb les seves ventes, evidentment no el ritme que ho estan fent fins ara, però bé, veuen que hi ha una estratègia, en aquest cas una estratègia molt orientada al retail i que veuen que amb la relació amb el client final tenen possibilitats de créixer. El mateix passa amb el sector tèxtil. El sector tèxtil ja des que m'hi dedico sempre ha estat en crisi. Hi ha empreses com Mango. Mango és una empresa del sector tèxtil, tots la coneixeu, que factura 8 vegades més que el sector aeronàutic a Catalunya. I a vegades, inclús políticament, sembla que ens agrada parlar del sector aeronàutic, del sector biotec, del sector d'alta tecnologia i sectors que semblen tradicionals, com pot ser el tèxtil, pot ser el nàutic, pot ser altres sectors, ho estan fent i ho estan fent molt bé. Aquest és un exemple. Factura 8 vegades més que el sector aeronàutic. Mango, o ara una altra marca que està ara apretant fort, que és Desigual. Desigual des de fa 15 anys ara actualment està facturant 460 milions d'euros i fa 15 anys era un dissenyador d'Eivissa que poc s'imaginava que arribaria on està arribant. Un cop dit això, una miqueta d'ànims, vull dir, sí que és cert que el sector està... Perdoneu, un altre exemple més, sector construcció. Sector construcció que, com sabeu, exportar és molt difícil. Doncs hi ha una empresa com PAC Habitat que ha vist la possibilitat de fer coses amb exportació. Ha creat uns mòduls, ha creat un concepte d'edificació en la qual pot vendre des de fabricat a Catalunya, instal·lar-ho a tot arreu. Aquesta gent ara està, per exemple, venent i molt bé al Brasil. Per tant, hi ha vida. Vull dir, si hi ha estratègies, hi ha idees, hi ha ganes, hi ha empenta, tot i que, com diu el Guardiola, si ens ven d'hora, és similar. Escolta'm, que sí que hi ha coses, hi ha empreses que ho estan fent i crec que el sector nàutic no és un exemple que s'ha de... No creiem que el sector nàutic ha de ser un sector en el qual això no pugui fer, segur. Segur que hi ha estratègies, hi ha empreses que tiren endavant. Dit això, el que us vull dir, no hi ha sectors en crisi, ni sectors d'èxit. El que hi ha són estratègies guanyadores i estratègies que no ho són tant. Haig d'anar ràpid perquè el Miquel m'ha dit que disposava poc temps. Tampoc us explicaré nosaltres la nostra manera de treballar és a través dels clústers. Creiem que és una bona manera d'afrontar la política industrial. No us explico gaire més el que fem. És una política que s'utilitza arreu del món. Nosaltres som pioners en aquesta política. Vam començar l'any 92 i som una referència mundial en aquest tipus de feines. I també de l'esforç, per què no? Ara nosaltres, per exemple, des de Terrassa hem liderat
tot el que és el clúster de clúster òptica des de Terrassa a Europa. Vull dir, ja ha començat des de fa relativament poc i el clúster d'òptica és un clúster realment molt punter on hi ha països europeus que ho estan fent molt bé. Però bueno, aquesta gent s'ho ha cregut i ha cregut que ells des de Terrassa poden liderar aquest clúster a Europa. Més coses, més ganes de fer coses. No hi ha cap empresa en el sector ni tèxtil, ni nàutic, ni aeronàutic, ni del sector automoció que tingui un creixement continu. Contínuament les empreses pateixen canvis estratègics que fa que quan té un producte que madura, després torna a baixar i treu un nou producte o treu un nou servei o entra en un mercat que fa repuntar de nou la seva facturació, doncs això és el que nosaltres promovem, que fem coses, que fem canvis estratègics. Canvis estratègics com pot ser ara el sector automoció sortir de la combustió i passar al vehicle elèctric, com pot ser en el sector tèxtil la integració en el canal començar a obrir botigues pròpies, per què no en el sector nàutic sortir dels motors de combustió i començar a fer motors elèctrics, ja hi ha algun exemple d'una empresa d'Arenys, els Astillers del Mau, crec recordar, que ha fet també una golondrina amb motor elèctric. Hi ha gent que estan fent coses. Això són canvis estratègics. Ja estem aportant més valor al nostre producte, hem d'aportar una miqueta alguna més pel que el nostre client ens vulgui comprar. El nostre prototip d'empresari en qui treballem són els salmons, nosaltres els denominem salmons. Aquests salmons com són gent que en molts casos va a contracorrent. Aquí hi ha una sèrie de fotografies d'empresaris en els que treballem. Hi ha, per exemple, el Tarradellas en el seu moment, quan totes les marques d'embotits estaven lluitant contra la distribució perquè no estaven d'acord en que tenien de defensar el seu producte amb un lineal, ell en comptes d'anar a queixar-se i anar a fer lobby, el que van anar a fer és anar a fer pizzas, mentre que els altres estaven perdent el temps discutint sobre una cosa que anava a passar segur. Com el Tarradellas, molts altres empresaris que surten aquí. Com són aquesta gent? Són gent que té un compromís personal amb l'innovació, que sap trencar d'alguna manera amb el saber convencional. No tot el que es fa o que ens diuen que s'ha de fer és el que s'ha de fer realment. Les empreses han de tenir les seves pròpies estratègies, que tenen un lideratge clar, que s'ho creuen, que tenen un projecte de futur on saben molt bé on volen anar, tenen una visió empresarial, tenen coneixement, tenen història i són gent que té element territorial. Sabeu que a Catalunya estem patint alguns casos, com potser en el sector de la moto, que hem tingut multinacionals que han treballat a casa nostra i sembla que a vegades és fàcil de poder mantenir aquestes fabricacions a Catalunya. Aquests empresaris que mostrem aquí són els empresaris que considerem que són claus pel territori, són gent que té realment del territori que s'ho creu. Per tant, visió de sector, visió de clúster, definir estratègies clares, estratègies que nosaltres hem ajudat a DIN i al Fòrum Marítim Català a definir el pla estratègic del sector. Un cop que tenim clar quines són les estratègies del sector, mirar com la nostra empresa podem fer canvis estratègics individuals amb la visió del sector per poder aconseguir que l'empresa pugui tirar endavant. I a sota de les empreses, evidentment, hi ha les persones. Tenim un programa d'ajudes, al qual jo soc el responsable, que és el programa Noves Oportunitats de Negoci, que el que fem és això, ajudem a les empreses a trencar o fer canvis estratègics individuals a casa seva. Ajudem a que feu un pla de negoci, de canvi estratègic, en el qual us defineixi quins són els reptes que heu de tenir, quins són els mercats que heu d'anar a atacar, quins productes de més valor afegit heu de desenvolupar, i per fer això us ajudarem, tenim calés per fer-ho. I després hi ha una segona fase, que és la de canvi estructural, que us ajudem a implementar-ho. No sol volem que us quedeu amb aquest coneixement, sinó que després l'implementeu, evidentment. Vull dir, us acompanyarem en tot aquest viatge. Aquí hi ha alguns exemples. No he volgut posar el sector nàutic, perquè no sé si hem ajudat empreses del sector nàutic en aquesta línia d'ajuda, però no he volgut explicar-los aquí directament. Una empresa del sector automoció. El sector automoció, possiblement, com sabeu, un sector que també està patint una situació complicada. Hi ha una empresa que es diu Vilardell i Empordí, de Santpedor, i aquesta empresa ha sabut fer un canvi estratègic fruit del coneixement que tenien de la fabricació de tornillos per la tecnologia del decolatge pel sector auto, trader número 4, sense cap tipus de valor afegit, sense capacitat de negociació, sense tenir producte propi. Es reinventa, veu que té un coneixement arrelat, que és la fabricació de tornillos, i a partir d'aquí veu que té la capacitat d'entrar al sector biomèdic fent implants dentals. Com us podeu imaginar, de vendre un tornillo a 0,001 cèntim a vendre al sector mèdic, al sector d'ortodòncia, a 100 euros el tornillo, arribant ells directament al client final. Bé,
aportar molt més valor i, per tant, podem vendre un producte amb molt més valor. Aquesta empresa va fer aquest canvi fa 4 anys, aquesta empresa avui dia està facturant 8 milions d'euros. L'altra mare encara és més gran, és facturant més, però bé, ja ha posat el peu en un altre punt, no? Citamur, que coneixeu tots molt bé, empresa d'una marca catalana, de tèxtil d'Igualada, que ha sabut sortir de la seva marca inicial, que era Esteve Aguilera, la marca de l'exmarit o el pare difunt d'Esteve Aguilera, i va saber potenciar la marca Citamur amb un projecte de branding, integració en el canal, sortida multimarca, actualment té 20 botigues a Espanya, veu l'expansió internacional, model de franquícia, obre una botiga a París, obrirà una nova a París d'aquí poc, obre una botiga a Sud-amèrica, empresa que ha sabut integrar-se, que ha sabut tenir relació directa amb el client final. Una empresa més, l'Eqüe, i aquest ja és l'últim exemple, és una empresa que es dedica a fer aquests productes de silicona, que segur que tots a casa en tenim. El més tradicional era el de les cubiteres. Quan La Vanguardia va regalar les cubiteres, quan compraves La Vanguardia el diumenge es van adonar que tenien un problema, perquè realment no es podien diferenciar. A partir d'aquí han sabut reinventar-se, han desenvolupat tots uns productes absolutament innovadors. Avui dia a Japó el seu producte per fer els maquis està considerat el 12è producte més venut per davant de l'iPhone en un país com pot ser Japó, que és altament tecnològic. Empresa catalana, que ho fem des d'aquí. I aquesta empresa també ha sabut vendre d'una altra manera. Ara ven experiències. En comptes de vendre un lineal, té tot un sistema d'un corner en el qual explica el seu producte, fan demostracions de cuina, de què consisteixen els seus productes, han sortit de les grans superfícies comercials per anar a la distribució propera en el client final, per aportar o per vendre alguna més que no solament aquell producte de silicona fred i sense cap altre valor. Dintre del pla del clúster nàutic vam definir tota una sèrie d'estratègies a fer. Nosaltres recolzarem totes aquelles estratègies que vagin orientades al sector nàutic. Això, en aquest cas, és en el clúster del moble. Són canvis estratègics d'empreses que hem fet. Una empresa o en aquest cas una agrupació, vam veure com a reptes estratègics que era important el contract, la cooperació estratègica i el canal showroom. Doncs bé, vam aconseguir que 7 fabricants del clúster del moble de la Sénia i de la Garriga s'unissin per desenvolupar un concepte en el qual tenia el canal showroom, tenia la visió del contract, d'anar a buscar hotels, anar a buscar hospitals, grans contractacions, i de manera conjunta. En aquest cas, la col·laboració era important per aquest tipus de projectes. En un altre cas, en el cas del clúster gourmet, vam veure com a reptes estratègics el desenvolupament de producte i retail propi. Salgot, segur que els coneixeu, d'Aigua Freda, fan uns embotits boníssims, si no els coneixeu, compreu-los, valen la pena. I han creat tota una línia de producte ecològica, que és l'Eco Salgot, que tenen una granja ecològica al·lucinant a Aigua Freda. I bé, ja han sabut integrar-se en el canal, desenvolupar productes diferents, s'han diferenciat de la seva competència, intentant possiblement a un preu més alt, però posicionant-se en un espai gourmet, un espai on possiblement no hi ha tants competidors a Catalunya que ho estiguin fent. Com evoluciona el negoci? En molts casos, el nostre consumidor fins ara era pla, sabia molt bé senyora de 30 anys, un nivell adquisitiu mig alt, en capacitat econòmica que sigui, amb unes característiques molt bàsiques, i resulta que avui dia el consumidor ha evolucionat. Ara és un consumidor 3D, té molta més informació, està vinculat a les xarxes socials, compra per una aspiració de compra, no perquè ho necessita, perquè vol allò que li agradaria ser. Hi ha una sèrie de conceptes que fa que el nostre consumidor hagi evolucionat. La distribució també ha canviat. La distribució abans era molt més petita i automatitzada. Ara la distribució la utilitzen o està centrada en grans grups. I després, els fabricants, les empreses, seguim sent iguals. En molts casos, per desgràcia, tot ha canviat. En canvi, com veieu, el fabricant segueix sent el mateix. Pensa igual, pensa que el seu client és el mateix, s'ha de dirigir de la mateixa manera, els productes que ha d'oferir són els mateixos, la distribució pensa que ha de ser la mateixa i això no és així. Tot això ha evolucionat, tot això ha canviat. I nosaltres mirem i ajudem i intentem ajudar-vos a que veieu i que visualitzeu aquests canvis que estan passant en tots els sentits en el mercat. Avui dia, fruit de la situació de crisi econòmica que està patint Europa, si estem sols, passem sols, i amb aquest clima fred ho tenim, ens costa. Ja per si també l'empresari català
no és de col·laborar molt, però és que no és el català i cada dia estem rebent visites d'arreu del món i no és el català, ni tampoc és l'italià, ni el brasiler, ni el vietnamita. Vull dir, realment els hi costa a tothom, ens costa a tothom col·laborar. Però poder, doncs, en aquest marc que estem patint, de fred, de complicitat, doncs escolta'm, poder si som 3 i separats tampoc serveix de res, 3 i junts està bé, però poder si intentem ser més i anem junts, anem a la una, possiblement ens ho podrem creure més, possiblement podrem fer més coses. Per tant, ara més que mai hem de procurar cooperar. Com es coopera? Generant confiança. Això estem nosaltres, Acció és una casa que està oberta als empresaris que vingueu aquí i que nosaltres, per poc que puguem, facilitar que els contactes o els possibles agents o distribuïdors o possibles col·laboradors als quals no teniu confiança, no teniu relació directa, casa nostra és un punt imparcial, és un punt al qual us ho podeu trobar còmodes i podem ajudar-vos a generar confiança. En un segon punt, hem de fer coses no perquè sí, perquè les hem de fer segons els reptes estratègics que tinguem, no de dalt a baix, sinó de baix a dalt, des de les necessitats estratègiques que veiem, de baix a definir directament quins són els projectes conjunts que es poden establir. Hem de fer projectes amb grups reduïts en el qual tinguem també uns resultats a curt termini. Si esperem que tenir resultat al final del projecte, en molts casos, i si és complicat aquest projecte, ens desanimarem. No, intentem definir plaços curts amb un equip de confiança i amb una visió conjunta estratègica. I, el que us deia, intentant buscar una identitat pròpia a l'hora de treballar en clau sector. Vull dir, amb una visió estratègica del sector, del clúster, tenim molt coneixement, hem treballat en profunditat quins són els reptes estratègics del clúster nàutic de Catalunya i creiem que si estan alineats en aquest sentit, nosaltres us podrem recolzar. Ja gairebé per acabar, nosaltres som dels que diem que qualsevol producte que pugui anar en un container a Catalunya no es podem seguir fent. Hem d'intentar aportar una ceba, hem d'aportar més valor en allò que nosaltres fem. En el cas, si anem ara ja difícil, però si anàvem al Bulli, si anem ara al Ticket, si voleu, que és el nou restaurant que han obert el germà del Bulli, del Ferran Adrià, no anem a menjar, anem a viure una experiència. Si tenim molta gana, jo no hi he anat, però em sembla que no has d'anar pensant que ja t'ompliràs, vas allà a viure una experiència gastronòmica en aquest cas. Això és una empresa, es diu Projecte Clima, això és una empresa d'un altre sector complicat, el Macall Mecànic, doncs en aquest cas una empresa de Ripollès, del clúster de Macall Mecànic de Ripollès, que feia ventiladors industrials, passa a oferir purament un ventilador, es pot portar de Xina, doncs passa a vendre no el ventilador, sinó una solució de l'aire. Va a un hospital, va a una indústria i diu, escolta'm, no et preocupis, jo me n'ocupo de la teva ventilació. Jo sé quins tipus de generadors has de buscar, quins ventiladors has de ficar i jo et donaré el servei, que et cobraré més a més i jo me n'encarrego del teu aire que sigui un aire pur. Aquí ja estem passant de vendre un producte a vendre un servei i el servei no el podem donar des de Xina. Per tant, és un canvi estratègic d'una empresa que oferia solament producte a passar a una empresa que ofereix servei. El mateix es passa amb el clúster de la moto. Fruit d'un projecte de col·laboració tecnològica, vam desenvolupar una moto elèctrica pensada per flotes, que és el projecte MIUS 4.0, liderat per l'empresa Rieju, de Figueres. Aquesta empresa desenvolupa, com sabeu tots, motocicletes i les motos ja estan avui dia entrant i moltes motos elèctriques des de Xina. Aquí el que hem fet és anar més enllà. La moto en si té valor, però no és suficient. El que fem és vendre un concepte de flota, d'intentar oferir a correus, intentar oferir a grans empreses a les quals necessiten d'un sistema de transport, en aquest cas elèctric, i els oferim el manteniment d'aquesta flota, els oferim tota la tecnologia que hi ha al darrere per sortir de ser un producte i passar a oferir al nostre client un servei. Projectes de canvi tecnològic. L'any passat vam ajudar, fa 2 anys, vam ajudar un projecte justament al clúster nàutic, en aquest cas l'empresa líder era Quantum, per desenvolupar unes veles absolutament innovadores en quant al procés de laminació, en les fibres utilitzades, per tal de poder oferir una qualitat i un servei de producte
d'alt valor afegit per fer la vela transoceànica en aquest cas, i el banc de proves havia de ser la Barcelona World Race. Visió, doncs, també no ens hem de quedar amb la visió típica de CNAE. Jo soc del sector nàutic i els meus competidors estan del sector nàutic. Podem tenir una visió transversal. Hem fet, per exemple, l'experiència del clúster infantil. Aquí trobem empreses de tots els sectors, empreses del sector farmacèutic, empreses del sector tèxtil, empreses del sector d'educació, editorials, i totes aquestes tenen un punt en comú, que és el mercat, és el client, és el nen. En aquest cas ens aporta una visió molt més transversal de la que podem fer. Per què no en el sector nàutic poder aplicar una visió com aquesta? En alguns casos hi ha empreses que, si tu busques per CNAE, una empresa del sector d'automoció pot sortir que és una empresa d'indústria pesada, i no, és del sector d'automoció. A vegades els CNAEs ens enganyen, les activitats industrials al qual estan apuntades les empreses. Doncs per què no? En el cas del nàutic hi ha empreses que poder estar més a prop del lleure que no pas de la indústria, i per què no vincular-ho amb altres clústers. Projectes d'internacionalització, hem creat plataformes a Xina, idees que es poden fer en el sector nàutic d'aprovisionament de matèries primeres en altres països, etc. Missions inverses, ajudar també a portar possibles compradors aquí a Catalunya, oferint-los una cartera de producte interessant, de servei. I bé, tenim la visió que necessitem tenir molt ben definit quins són els projectes que vol el sector i, sobretot, i molt important, que aquests projectes estiguin liderats sempre per empresaris. Per nosaltres és la manera d'assolir els èxits. Nosaltres creiem que els projectes conjunts, en molts casos, si el qui està al davant, qui és qui més en sap d'aquell projecte no és un empresari, en molts casos l'experiència ens ha dut a veure que en molts casos no arriben on nosaltres o on el projecte està pensat a assolir. I res més, aquí hi havia alguna presentació més de com havia de ser una associació, però vaja, actualment dir-vos que som 1.000 empresaris que estem treballant amb aquesta metodologia, amb el tema dels clústers, i bé, nosaltres amb el clúster nàutic surt d'aquí i bé, és un dels clústers que nosaltres hi vam creure i seguim creient que podem fer coses per al sector. I en principi crec que, si no m'equivoco, ja he acabat. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Roger, i esperem que amb la teva presentació siguem capaços que algun dels nostres empresaris esdevingui en un bon salmó. Bé, ara jo seré molt breu perquè és tard i estem tots una mica cansats. Em saltaré una mica la part de les accions que està fent ADIN, que ha fet ADIN durant aquest any, perquè crec que molts de vosaltres ja les coneixeu. ADIN fa 43 anys que existim i que som expositors ininterromputs d'aquest saló nàutic, i per tant directament anirem a parlar de les 4 cosetes importants dels projectes i reptes que tenim previstos per l'any vinent. Amb l'escenari actual, amb el que l'empresariat està patint moltes dificultats, bàsicament el que volem com a associació és promoure i generar oportunitats de negoci. En aquest sentit, tenim converses i estem iniciant gestions per impulsar la creació d'una estació nàutica a Barcelona. Volem motivar i incentivar, amb la línia que el Roger comentava, que els nostres empresaris esdevinguin més innovadors, i volem instaurar uns premis que incentivin que aquest empresariat pugui ser capaç de generar noves oportunitats de negoci. I sobretot, el pla més fort, el que més estem treballant per l'any vinent, és impulsar la dinamització del mercat, principalment d'ocasió, a totes les comarques de Catalunya. I en aquest sentit impulsarem 3 fires que, sota l'organització d'ADIN i amb la col·laboració dels ajuntaments locals, l'any que ve, a la primavera, farem la Fira de Guíxols Mar a Sant Feliu de Guíxols, farem la Fira de Port Ginesta a Sitges i farem la Fira de la Costa Daurada a Cambrils. Bàsicament, el que pretenem és atreure públic, motivar la demanda
i així contribuir modestament a que l'empresariat pugui tenir oportunitats de negoci. Totes aquestes 3 fires seran fires de cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, i tindran totes lloc en el mes de maig. Així, d'aquesta manera, els usuaris o estiuejants a les diverses zones del nostre territori tindran l'oportunitat de poder accedir a tot allò que el mercat els hi pot oferir. L'objectiu és col·laborar molt estretament amb els ajuntaments i els ens locals, però que l'organització d'aquestes fires, que fins ara havia estat feta amb la bona voluntat dels ajuntaments, sigui molt més orientada al sector nàutic, de manera que els expositors i l'oferta nàutica sigui molt més gran. Bàsicament, el que es pretén és que aquestes fires, que n'hi ha moltes al litoral català, siguin menys però més potentes i que tinguin una major capacitat d'atracció. Tots sabeu que bona part de les embarcacions que es venen, en concret més del 80% de les embarcacions que es venen són per sota de 8 metres i en particular aquesta és la franja d'embarcacions que des de dins volem impulsar. Tenim i estem treballant i esperem que amb la col·laboració de l'Associació Catalana d'Estacions Nàutiques es puguin crear uns amplis programes d'activitats que complementin el que seria la pròpia venda d'embarcacions i així d'aquesta manera dinamitzem i atraiem a tota la màxima quantitat de població que pugui estar interessada. I ja està. Bàsicament només he volgut fer una pinzellada d'aquests esdeveniments i ara en Narcís Cadavid farà una mica la cloenda i potser alguna conclusió d'aquesta jornada. Primer de tot, agrair als diferents ponents i abans de tancar la reunió jo crec que jo he pres nota d'un parell o 3 de coses interessants i voldria fer les meves reflexions. En principi és agradable veure que la sensibilització que tenim les administracions dels problemes que hem presentat i de les possibles solucions. Fer algun comentari perquè sí és veritat que quan vas a alguns ports veus que hi ha buits. El problema és a quin preu està aquest buit. Per exemple, el xàrter, que nosaltres com a associació l'hem promocionat i l'estem empenguent i jo personalment de la meva empresa estic promovent pels nostres productes. El principal problema que es troba és quan fas una compta d'explotació és quan val tindre aquest vaixell en un port. Només, ara ja són dades de la meva empresa, no l'associació, per un vaixell de 5-6 metres, 6 mesos, costa catalana, estem parlant de 2.000 i pico a 3.000 euros. Llavors, esclar, ja no com particular, ja t'estic dient com empresa. O sigui, quan tu intentes fer un xàrter nàutic i resulta que tens que pagar 3.000 euros per tindre 6 mesos aquell vaixell a l'aigua, un vaixell de 5-6 metres, no estic parlant de 12 ni res més, doncs és difícil després que et surtin els números. Llavors, jo el que voldria dir és que tenim que tindre els llocs d'amarratge on la gent els utilitza. O sigui, desgraciadament, per exemple, nosaltres tenim una marina seca molt important a Barcelona. Si aquesta marina seca tan important a Barcelona, a més de tindre la Barcelona, la tinguéssim a l'Empúria Brava, estic segur que estaria plena. Dic Empúria Brava, com dic a Palamós, com pot dir a no sé on. O sigui, tenim que tindre els llocs d'amarrament o les marines seques on el client vol utilitzar-la en el moment que la vol utilitzar. O sigui, això és simplement. I per això, com sabem que no podem fer ports a l'infinit, ni podem ampliar ports a l'infinit, i tenim que reordenar la làmina d'aigua per alliberar aquests espais que són costosos amb vaixells més grans, necessitem per als vaixells més petits posar-los a algun lloc. Posar-los a algun lloc, que pot ser algun lloc, marines seques o companyies,
o pot ser que la gent se l'emporti a casa, perquè, vull dir, quan hem vist el tema de França dels 800.000 vaixells, jo et diria que la Bretanya, que és un lloc que desgraciadament el clima no és com el nostre, la gent el té en el garatge de casa o en el jardí de casa, i quan fa bo o quan el senyor té ganes de pescar, consulta les marees, perquè ells tenen el problema de més de les marees, consulta les marees i llavors se decideix anar a una rampa, anar a un elevador, tirar-lo al mar, i després no oblidem-nos que en aquest cas el problema no és tindre la rampa, perquè també hi ha rampes a Catalunya, però el problema és què fas en l'automòbil i el remolc que tens darrere. Vull dir, i per això, quan nosaltres fèiem aquesta proposta una mica estranya de per què no fem marines a l'interior, vull dir que sona una mica raro, és que clar, a l'interior el terreny no val el mateix, i si comencem de nou podem tal vegada tindre menys problemes d'impacte visual, preveure ja que necessitem uns cotxes, necessitem unes zones d'aparcament, podem crear unes zones d'activitat on avui en dia no hi ha res, podríem fer algun restaurant, alguna cosa en aquelles zones. Bàsicament que estem molt entusiasmats perquè l'administració estigui oberta escoltant-nos i disposats a empènyer aquestes activitats. I res més, agraeixo al senyor director i... Perdó? Sí, agraeixo al senyor director que hagi vingut i als altres ponents que ens hagin ajudat i a vosaltres per haver escoltat i participat. Recordar-vos que tenim una petita copa en el nostre estand i que ens tornarem a veure a la propera vegada. D'acord? Gràcies per a tots.